El Consell de Formentera ha presentat al·legacions a la proposició de llei del control de l'afluència de vehicles a Eivissa que s'està tramitant al Parlament, una normativa similar a la que des de 2019 s'aplica a Formentera i que va ser pionera a l'Estat espanyol. Realment crec que és molt bona idea que Eivissa agafi l'exemple que ha tingut Formentera, els hi fa falta, i simplement el que fem nosaltres és, ells han elaborat un projecte de llei i el que hem fet nosaltres és tenir en compte el punt de vista de Formentera. Una de les al·legacions demana que quedin exempts de la regulació d'Eivissa els vehicles dels empadronats i que facin feina a Formentera, però que tinguin el domicili a Eivissa. També sol·licita una solució per als vehicles que hagin de fer transport a Eivissa per arribar a Formentera o viceversa. Gent que està en trànsit entre Eivissa i Formentera, que ve de vacances a Formentera, que té permís per entrar a Formentera, el que no pot passar és que es freni a Eivissa o es multin a Eivissa. Per exemple, un barco que venga de València vagi a Botafoc i des camí de Botafoc es transporta de les barques de Formentera, doncs allà el podrien multar. I és un vehicle que realment està en trànsit dins a Eivissa per venir a Formentera. El Consell de Formentera demana participar en l'elaboració d'aquesta regulació de l'illa veïna.